L'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor atorga banderes blaves a les platges segons criteris com la manca de barreres arquitectòniques, la qualitat de les aigües o el servei de socorrisme. Actualment, sense un mínim de 12 socorristes per platja, no es pot concedir la bandera. Balears ha perdut enguany 12 banderes blaves i s'ha convertit en la comunitat on més davalla aquest distintiu de qualitat. Segons el govern, això podria ser degut al fet que no s'ha pagat l'aportació econòmica corresponent a l'empresa que ho gestiona. En aquest sentit, el president de l'associació afirma que les banderes ja estaven atorgades quan Balears decidí no fer efectiva l'aportació. No és verdad que s'han perdido 12 banderes, que és que no s'han presentat, que no és verdad que hi ha una represàlia quan no se paga, perquè en el 2014, que llevan 2 anys sin pagar, tuvieron un aumento de 23 banderes, el major de la història de España, vamos, no ya de Baleares, que no es verdad que se condicionara a dar las banderas porque hacía un mes que estaban dadas cuando hablamos. Segons Sánchez, l'executiu balear fa anys que no aporta cap interlocutor i això dificulta la comunicació. També a l'hora de complir amb els requisits burocràtics i presentar dins del termini les platges candidates. Desde el año 2013, 2014, 2015 yo no he logrado un interlocutor, pero no para que dé dinero, sino para que colabore con nosotros como el resto de las administraciones públicas. Per Illes, Eivissa és la que surt més perjudicada, ja que només conserva 5 de les 16 banderes que tenia el 2015. El president de DH reclama més col·laboració entre comunitats i defensa que les platges amb bandera blava són les que registren manco perill per als banyistes.